Bon dia. Aviam, suposo que encara queden 5 minuts i suposo que ningú és el responsable d'aquí, oi? Tots ho som. Suposàvem bé, llavors. Bueno, nosaltres el que farem és obrir un acte conforme que està ple de gent i de persones i que aquí no... està impossible passar. Llavors el que anirem fent durant tot el dia és passar-nos, perquè no hi hagi aldarulls ni històries, i ja està, que ho sapigueu, vale? Deixeu-me parlar. La nostra obligació és anar-nos passant i anar informant, val? Que no ningú prengui mal ni res d'això. Estarem aparcats allà, val? Perquè la furgoneta aquí és impossible entrar-la, i qualsevol cosa estem aquí, o ens apropem, o us apropeu vosaltres, i ja està. Molt bé. Vale? Gràcies. Si no tenim ni 5.